Benvinguts a Monteriggioni. Enclavat al cor de la Toscana, aquest poble és molt més que un vell castell medieval. És un testimoni de pedra d'una època de conflictes i grandesa. La seva silueta inconfusible, coronada per 14 torres imponents, el converteix en un dels llocs més evocadors d'Itàlia. Monteriggioni no va néixer per ser bonic, sinó per ser fort. Va ser fundat l'any 1213 per la República de Siena. La seva funció era claríssima, una fortalesa militar avançada en la primera línia contra la seva eterna rival, Florència. Durant segles, Monteriggioni va ser el pilar de defensa sienès, resistint numerosos setges i protegint les rutes cap a la ciutat de Siena. Les seves famoses muralles tenen una longitud d'uns 570 metres i s'adapten perfectament a la forma natural del turó. La seva característica més distintiva són les 14 torres que l'envolten, citades fins i tot per l'escriptor més il·lustre d'Itàlia. A Dante Alighieri, a la seva obra mestra La Divina Comèdia, se li va acudir comparar els gegants guardians de l'infern amb aquestes torres. Travessant les portes, el soroll exterior es queda enrere i ens endinsem en un cor medieval intacte. El traçat urbà és senzill i funcional, dissenyat per la vida dels soldats i les seves famílies. El centre de tota activitat és la Piazza Roma, l'única plaça del poble. Aquí trobem cases amb façanes senzilles, que contrasten amb l'importància del seu passat. La vida encara batega en aquest espai, conservant l'encant d'una postal d'un altre temps. Davant de la plaça hi ha l'església de Santa Maria Assunta, un petit tresor romànic d'aspecte humil. La seva façana de pedra nua és l'exemple perfecte de l'arquitectura religiosa de l'època, demostrant que fins i tot el culte havia de ser espartà i defensiu. Encara que l'interior sigui senzill, transmet la pau i la resiliència dels seus habitants. Aquesta església ha estat el punt de trobada, la consolació i el centre espiritual del castell durant 8 segles. Avui dia, Monteriggioni ja no ha de defensar-se. La seva posició estratègica té ara una nova missió: ser un punt de parada crucial al Camí de Sant Francesc, o Via Francigena, la ruta de pelegrinatge que connecta Europa amb Roma. Aquest poble ens recorda la duresa del passat toscà i la bellesa temporal que pot sorgir fins i tot enmig de la guerra. Un lloc on cada pedra ens parla d'història. Avui, però, aquests estrets carrers volegen amb una vida molt diferent. Les antigues estances i magatzems s'han transformat en acollidores botigues on trobem des de productes típics de la Toscana, com vi i oli, fins a artesania local i articles de record. Són llocs perfectes per endur-se un trosset de l'encant sienès a casa. I de sobte, la natura ens regala un moment inesperat. Un canvi de temps sobtat porta la pluja, fina però constant, que comença a mullar les pedres antigues. Aquest petit xafec, lluny de trencar la màgia, l'accentua. L'olor a terra mullada i a pedra vella s'intensifica. El soroll de l'aigua calma l'enrenou dels visitants. La pluja cobreix Monteriggioni amb una pàtina de nostàlgia, revelant fins i tot l'ànima secreta i medieval d'aquest lloc. Subscriveu-vos si us ha agradat aquest contingut i voleu descobrir més blogs com aquests.